L'artista hortenca Marisa Ordóñez ha cedit a l'Ajuntament l'escultura El malson de la Ventafocs, una peça esculpida en pedra arenosa que vol ser un homenatge a les dones maltractades. L'escultura fa un metre d'alçada i està valorada en 6.000 euros. Marisa Ordóñez està molt vinculada al moviment associatiu de dones d'Horta i ja va col·laborar en la il·lustració de la guia de detecció de maltractaments. És la meva col·laboració com a artista. Jo què puc fer? Doncs, bueno, jo estic treballant sentiments, perquè normalment treballo la figura humana. Doncs si jo treballo sentiments, amb el tema dels maltractaments, si jo estic fent una... estic recordant aquestes dones amb aquesta escultura, estic recordant també a totes les dones que estan lluitant per la seva petita o gran llibertat amb el dia a dia, no? I totes aquestes professionals tan maques que les estan ajudant. El malson de la Ventafocs passarà per diferents punts del districte, acompanyada d'actes de sensibilització sobre la violència de gènere. La seva ubicació definitiva serà la futura biblioteca de Can Mariner. Si us adoneu, té una part que es, bueno, que es veu una... Penso que si una cosa ens fa diferents, potser no...